Bon dia. Avui fem la lliçó 16, que diu així. No tinc pensaments neutres. La idea d'avui és un dels passos inicials en el procés d'esvair la creença de que els teus pensaments no tenen cap efecte. Tot el que veus és el resultat dels teus pensaments. En això no hi ha excepcions. Els pensaments no són ni grans ni petits, ni poderosos ni dèbils. Són simplement veritat o falsos. Aquells que són veritat creen a la seva semblança. Aquells que són falsos fabriquen a la seva. No hi ha concepte més contradictori en si mateix que el de pensaments fútils. Difícilment es pot qualificar de fútil allò que dona origen a la percepció de tot un món. Cada pensament que tens contribueix o a la veritat o a la il·lusió, o bé extén la veritat o bé multiplica les il·lusions. Certament pots multiplicar allò que no és res, però no per això ho estaràs extenent. A més de reconèixer que els pensaments no són mai fútils, la salvació requereix que també reconeixis que cada pensament que tens o porta pau o guerra, amor o por. Un resultat neutral, per tant, és impossible, perquè és impossible que hi hagi pensaments neutres. Hi ha molta tentació a descartar els pensaments atemoritzants, considerant-los irrellevants, trivials i no mereixedors de que un s'ocupi d'ells, que és essencial que els reconeguis a tots com a igualment destructius, encara que també com igualment irreals. Practicarem amb aquesta idea de moltes formes abans de que realment ho arribis a entendre. En aplicar la idea d'avui, busca la teva ment, amb els ulls tancats, durant un minut més o menys, esforçant-te al màxim per no passar per alt cap pensament insignificant que tingui tendència a eludir la teva búsqueda. Això et resultarà bastant difícil fins que t'acostumis a fer-ho. Descobriràs que encara et resulta difícil no fer distincions artificials. Qualsevol pensament que se t'ocorri, independentment de les qualitats que li assignis, és un subjecte adequat per aplicar-li la idea d'avui. Durant les sessions de pràctica, repeteix primer la idea cap a dintre teu i després, a mesura que cada pensament creui la teva ment, mantén-lo a la teva consciència mentre et dius a tu mateix: aquest pensament relatiu a tal cosa no és un pensament neutre. Aquest pensament relatiu a aquest vídeo no és un pensament neutre. Com de costum, utilitza la idea d'avui cada vegada que notis algun pensament en particular que et produeixi angoixa. Suggerim a aquesta finalitat la següent variació de la idea. Aquest pensament relatiu als meus problemes o a la meva salut o al meu pulmó no és un pensament neutre perquè no tinc pensaments neutres. Es recomanen 4 o 5 sessions de pràctica en cas que et resultin relativament fàcils. D'experimentar tensió, 3 en seran suficients. La duració de l'exercici ha de reduir-se així mateix si experimentes qualsevol sensació d'incomoditat. Doncs bé, no tinc pensaments neutres. Com deia molt bé la lliçó, els meus pensaments o bé són reals o bé formen part de la il·lusió. Però els que són reals provenen de Déu, no provenen de mi. Per tant, els que provenen de mi són fruit de la il·lusió i generen il·lusió. No són neutres. M'estan generant o un món d'il·lusió o la veritat. Llavors es tracta d'anar anul·lant, d'anar revisant els pensaments que vagin venint a la ment i d'anar, anar dient que aquest pensament no és un pensament neutre i el pensament següent
no és un pensament neutre. O aquest pensament que tinc relatiu a aquest problema concret, o a aquesta persona concreta, o a aquesta situació concreta, no és un pensament neutre perquè no tinc pensaments neutres. I això unes 3 vegades al dia. Doncs us deixo practicant. Que tingueu un feliç dia i una bona pràctica. Fins demà.